Havia de passar tard o d'hora i ha passat avui. Sa mare fa dies que em truca, us la podeu quedar a la tele. Doncs ha arribat l'hora de la Elisenda Pineda. Hola, reina Mora. Hola, senyor Llarg-i-Prim, parent d'en Bufa. No, sí, una cosa bonica que es diu una expressió. Escolta'm, estic encantada que em deixeu venir aquí a la tele perquè avui ja m'he portat el gibrell, el raspall de dents, m'he portat un camisó que tinc de puntes estupendo i aquí tiraré uns envàs i posaré... No farà res perquè aquí no es fan obres. Per començar no es fan obres. No subestimis, nen, eh? No et soc una màquina fent coses, jo, eh? Ja ho sé. I que m'acompanyi gent també soc una màquina. Qui t'acompanya? Doncs avui ens acompanya, mira, que els ensenyarem. Els ensenyarem bé, mireu quin goig que fan tota aquesta gent. Són el grup de Veneres Bonamar de la Bisbal d'Empordà. Poca broma amb aquesta gent, eh? Cap broma, no, al contrari. Cap broma ni una. Bona tarda, gràcies per estar. Mira, saludem en Ramon Cullell, que és el capità d'aquest barco. Has vist que bé com ho he fet venir, això? Molt bé, el capità del barco. És un plaer per nosaltres, participar aquí en el vostre programa. I nosaltres tenir-vos, aquí. Escolta'm una cosa, per què canteu habaneres i no feu reggaeton, per exemple? Dame, mi papi xulo. Potser perquè les habaneres són 5 o 6 acords de les guitarres, ja no sabem més d'acords. Perquè és fàcil, vols dir? Perquè és fàcil, sí. Però fàcil, sí. Tenim les nostres feines, no? I llavors, a més ens dediquem a cantar habaneres. Un bon sopar, un bon cremat a darrere del sopar. És l'excusa? Sí, tot va acompanyat una cosa a l'altra. Veus, tots estan cremats, com tu. Hi ha una noia. Hi ha una noia, si és la Gemma, que normalment... No? Què dius? No és massa normal que 3 senyors acompanyin una senyora a l'hora de cantar. Que sí? Gemma, què tal? Ja et tracten bé, aquesta gent, o no? Home, i tant, t'ho diràs. Sí? Estic aquí al mitjà del peligro, però vaja, això que no és gaire normal és un dia, perquè de noies cantant habaneres no soc ni la primera ni seré l'última. I menys mal. Ja era hora que les dones comencéssim a entrar en aquest món. És aquí on havíem d'arribar. Però sí que és veritat que hi ha certs llocs on anem que encara hi ha gent que se sorprèn. I és la pregunta habitual, mira, me l'acabes de fer. No hem sigut gens originals en aquest sentit. La Pineda no dona més. Gens originals. No dones més, Pineda. No, jo tenia l'alegria de quedar-me a dormir aquí, però ja veig que el pas que vaig serà que no. Doncs, si us sembla, us sentim cantar. Què cantareu? Quina manera ens tocareu? Amb l'esclop d'un pescador, que és la barca xica. La barca xica, meravellosa, més la meva preferida. Tu te la saps? No, jo l'escoltaré. Doncs jo sí que me la sé i la cantaré. Vinga, us deixem amb els Bonamar de la Bisbal d'Empordà. Endavant, nois. L'esclop d'un pescador he fet una barca xica, un llapis al pal major i la vela més bonica, un retall de mocador petit. Amb l'esclop d'un pescador he fet una barca xica, d'un llapis al pal major i la vela més bonica, retall de mocador, els rems els he fet tallar dels buixers d'una puntaire i per poder-la ancorar una que no pesi gaire lligat al fil de pescar i amb l'ala d'un pavelló i una agulla de pinassa fan la canya i el timó per si cas hi ha maregassa, els dos i gens del gairó. La xarxa la fa un follet de mosquitera que jo conec un indret per quan surti de pesquera on només hi ha xarquetes dins. La xarxa la fa un follet amb tela de mosquitera que jo conec un indret per quan surti de pesquera on només hi ha xarquetes. La meva barca és així, petita com una engruna, i quan solqui el blau marí, tindrà la llum de la lluna, il·lumina-li el camí. I el dia que arribi a port, carregat de proa i popa, vela inflada i remant fort, tot el poble farà tropa. Pregonant la meva sort, tothom dirà, Déu-n'hi-do,
com l'esclop d'un Molt bé, Molt bé, quina meravella. Mira, em posaré aquí al mig. Posa d'aquí. Ah, perquè faltaven parlar ells dos, ara, Clar, no pot ser que se'n vagin a casa sense haver parlat. ai, ai. Què et penses? Joan, ets la voz cantante, eh? Qué peligro. Oh, peligro, el deus tenir tu de peligro, no? No la veu cantante. Hi ha vegades que fa la gent els solos, Ahà. hi ha vegades que els faig jo. Ens ho hem de repartir una miqueta tot. Molt El bé, Joan és perquè... el que està més a prop de la Bisbal, és el que viu a Cursà, eh? Sí. Exacte. Perquè cap dels quatre és de la Bisbal, eh? No, d'on ets, Gemma, tu? De les Planes d'Hostoles, la Garrotxa. La Garrotxa. Ah, molt bonic, Que maco, també. veus? I en Santa Ramon? Coloma de Farners. Santa Coloma... Bueno, també soc de Girona, eh? Però atenció, perquè tenim aquí el punt exòtic Un de la valencià. banda. Un Sí, home, valencià. i tant. Che, xiquet. Hola, fotre. D'on és, Antoni? Jo sóc valencià. I els Xàtiva. valenci- sí? Xàtiva. Xàtiva, veus? visca. I els valencians tenen costum de vanera o és una cosa més d'aquí? És més d'aquí, Ah, i allà què passa, que et curraven o no, quan cantaves habaneres amb No, l'acordió? el que passa que no les coneixia tant com ara. Ah, d'acord. Les vas conèixer aquí? Una mica més en profunditat, sí. Ah, Molt molt bé. carregat, eh? Porta l'acordió, no Ben acabes carregat. carregat de tots. És el que més càrrega, sí. Jo sempre he tingut una mania, que és voler tocar aquests instruments que no entenc. No, tu tens moltes manies de tocar. Sí, i tocar instruments també. Però em vinc a referir, mira, Toni, si m'aguantes un micro... Vols provar, eh? Tu parles per aquí i no te'l treguis, però jo et remenaré una mica ara mateix. Poder t'agradarà, ja t'ho dic ara. Home, sempre va bé, això. M'acostuma a passar. Ja em toca. Però què faig ara jo? per aquí, Estiro per aquí? No. Fes-ho bé. Aviam, Al revés, per al aquí, revés. millor? Sí, per allà. Ai, ai, No ai. siguis mal educada. Així? Sí. Sembla que porti l'autobús. Molt. I llavors, clar, això que es fa així que s'obre i es tanca, a mi sempre m'ha llamat molt l'atenció. Ho podem fer ara, això? fem-ho. Va, fem-ho, Toni. 1, 2, 3. Toma! Mira, mama, ja has dit una altra cosa. Mama, O també. sigui, al final, dirà que et quedis aquí un mes i mig. No, ja veuràs com sí. Sensació és doble, por delante i por detrás. Sí, Has sí, no, vist? vinga. Ara te'n vas a casa content, que sí, Toni? Gemma, que amb tot el respecte del món mundial, Xavi, tu vols saber on toquen aquesta gent, oi que sí? Sí, sé que tenen molts bolos. És que ho pateu, allà on aneu ho pateu, i a més ara estan a punt de treure aquest disco, de gira. Ah, molt Es bé. diu Gira Vanera, que sí? I explica'ns una miqueta aquests bolos que feu. Mira quin perquè peligro. Això el Ramon? Això és més en Ramon. Vine aquí, Ramon, vine, que si no no et sentirem, rei meu. Això és en Ramon. Això el disc sortirà cap al maig o així. Sí. La primera quinzena de maig sortirà el... Sí, molt bé. I llavors ara ja vaig... Que no se'l baixi d'internet la gent, que les coses no es baixen El d'internet. trobaran en les nostres cantades i en alguna botiga especialitzada en Molt cançó bé, catalana i tal. molt bé, perfecte. I de I el bolos tema què? de bolos surten ja reserves, van sortint reserves per juliol, agost i setembre. És l'època de veneres. Sí, és quan l'època que treballem més i perquè es treballa fora. Es Ahà. fa fora. Ah, molt bé. I també porteu el ram cremat i tot això? Aquest pack també el porteu, tot vosaltres? Això ho organitza una altra empresa, sí. Ho fa l'Ajuntament i organitza una altra empresa. Es guanya molt cantant habaneres, Ramon? Bé. O poquet? Bueno, clar, les Sí. despeses que teniu d'anar amunt i avall. Bueno, Cases, no sé, fem la pau, però si comptéssim les hores d'ensaig, Per això, els viatges, carregar i descarregar, muntar i desmuntar, que ens ho fem nosaltres, Tot vosaltres, déu-n'hi-do, no surt... Heu de portar pipes, com els Rolling Stones, que porteu altres coses. Tu portes una bona acordió. Per això, D'acord. jo ja estic servit. Ja va servir, molt bé, Molt bé, molt bé, doncs, estupendo. Espinada, hem de posar punt i final i felicitar aquest grup que porta 24 anys de vida, no? l'any que ve farem el 25 anys en el món de la L'any que ve estarem allà a la 25 Bisbal per celebrar-ho. Una festassa, bueno, que ja veuràs tu. La farem grossa. Molt bé. Moltes gràcies. Gràcies.